les màquines ja treballen en la reurbanització de la plaça de la Gardunya, un espai que fins ara només s'utilitzava com a zona d'aparcament i de càrrega i descàrrega vinculada al mercat de la Boqueria i que li donava un cert caire d'espai dels mals endreços del mercat. Ara, amb el soterrament de l'aparcament i la zona logística, la plaça es vol convertir en un nou espai de centralitat del barri del Raval amb nous usos ciutadans i, de fet, el projecte així ho preveu. A la part més propera al mercat es crearà un espai d'arbrat i una àrea enjardinada, mentre a la zona que mira cap a l'antic Hospital de la Santa Creu i Sant Pau es preveu un espai amb equipaments que inclouen un bloc de protecció oficial i la nova seu de l'Escola Massana. Al mateix temps també es treballa en l'actuació que dotarà la zona d'un aire més innovador, la construcció d'una façana posterior al mercat de la Boqueria. Tres marquesines serviran per ampliar la superfície del mercat on s'hi ubicaran fins a 10 parades noves. El mercat de la Boqueria fins ara tenia una entrada, que era l'entrada de la Rambla, no? I la Gardunya, la part del Raval, sempre era al darrere. Ara, amb aquesta urbanització d'aquesta plaça, serà una altra entrada. Per tant, el mercat de la Boqueria tindrà dues portes principals d'entrada. Un nou espai que crearà, doncs, evidentment, una relació molt més directa amb el mercat i amb el barri. La plaça està previst que estigui acabada d'aquí a un any. Té un pressupost de 3 milions i mig d'euros.